79.250, 3 millones de euros. 79.250, 3 millones de euros. I el 79.250 ha deixat 411 milions d'euros a Catalunya. El 70% de la grossa de Nadal s'ha quedat al Principat. Entre Cerdanyola del Vallès, Pallejà, Mercabarna i Barcelona s'han repartit 137 sèries del primer premi. Aquesta administració de la plaça d'Urquinaona de Barcelona n'ha venut només una, suficient perquè alguns se'ls hi hagin acabat els problemes. Hem repartit una sèrie de la grossa, 3 milions d'euros, i s'han venut per finestreta, suposo que repartits, i que molta gent estarà molt contenta com nosaltres. Nosaltres tenim una gran il·lusió per haver-lo donat i suposo que el que hi ha tocat encara més. 79.250. Era un número bonito. Alto, però bonito. Sí. La sort ha acompanyat, sens dubte, Catalunya. El segon premi s'ha venut a la Bruixa d'Or. El número 147, un dels més baixos del sorteig i un d'aquells que no acostumen a agradar, però que avui ha donat 5.000 euros per cada euro apostat. Pel tipus de número, lo normal és que s'hagi venut per ventanilla, donat que la gent, si els envies a casa aquest tipus de número, pues, no els agrada, perquè se sent com si fos números sobrers, quan nosaltres sempre pregonem que són els millors números. Però aquí no s'han acabat els premis. El quart, el 25.506, ha portat gairebé 40 milions d'euros a Caldes de Montbui. Un altre quart, el 57.896, s'ha repartit a Barcelona i a l'Hospitalet, i Calafell, Girona o Tarragona s'han emportat un cinquè premi. En total, Catalunya ha rebut gairebé 500 milions d'euros en premis.